El president bolivià Evo Morales i el líder opositor Carlos Mesa haurien d'afrontar al desembre una segona volta electoral, segons els resultats, amb el 84% dels vots escrutats. Morales, que opta a un quart mandat, ha obtingut el 45% dels vots, pel 38% del seu oponent. Si es confirmen els resultats, seria la primera vegada des de 2002 que Morales haurà d'afrontar una segona volta, després d'haver guanyat 3 presidencials consecutives amb grans majories a la primera volta. Morales confia encara en el vot rural per obtenir una majoria suficient i evitar la segona volta.